El jazz és un estil de música negra que ha influït en tots els estils de música clàssica i popular a partir del segle XX. El jazz ha esdevingut un fenomen musical ric, divers i universal, una música sense data de caducitat. Avui el jazz. Què és i els seus orígens? I've got the sweetest man you know. I'm crazy about it, but he's so soft. And when he takes me up the hazel top, he never hesitates, see, he makes me walk. What I'm telling you is true. Everything he goes the door. Hey, he likes it slow when he goes to play. He likes it slow when he goes to pray. Just like a snail, that man of mine would never have to hurry. És difícil arribar a una definició de jazz, però tots els entesos coincideixen a dir que el jazz es diferencia de la música anomenada culta bàsicament en tres aspectes. La particularitat rítmica basada en l'accentuació dels temps febles del compàs i l'ús de síncopes. Es diu que es forma una síncopa quan una nota situada en un temps feble del compàs s'allarga fins a un altre temps o part del temps i així adquireix importància rítmica. La improvisació, que és una de les característiques que més defineixen el jazz, i la sonoritat personal dels seus intèrprets vocals i instrumentals. Els intèrprets de jazz improvisen segons l'estil que han escollit. Els instrumentistes imiten els estils vocals negres, fins i tot l'ús de sons arrossegats d'una nota a una altra. Escoltem el que seria un estàndard de jazz. Primer escoltarem la melodia, després el solista, un saxo, improvisarà sobre els mateixos acords i per acabar tornarem a escoltar la melodia.
Durant el segle XVII, mentre els europeus colonitzaven Amèrica, escassejava la mà d'obra. Els terratinents blancs necessitaven un gran nombre de treballadors per produir tabac, arròs, sucre i altres cultius, i van superar els seus problemes comprant esclaus. Aquests esclaus eren homes, dones i nens de la costa oest africana, segrestats de les seves llars i portats a Amèrica en vaixells on eren encadenats i amuntegats a les bodegues. Allí patien per manca d'aigua i emmalaltien. Dels 40 milions d'esclaus que van ser segrestats d'aquesta manera, només 15 milions van arribar a Amèrica. Allà eren comprats i venuts i obligats a treballar i a viure en condicions de misèria. Els càstigs eren terribles i els colons feien tot el possible per impedir-los que toquessin i cantessin la seva música africana. Malgrat això, no ho van aconseguir i finalment van sorgir nous estils musicals que van resultar de la fusió que els esclaus feien de les seves pròpies tradicions africanes amb la música europea dels colons. Exemples d'aquests nous estils es troben en les seves cançons de treball, els seus espirituals i els seus blues. Entre la música portada a Amèrica pels europeus i la que van portar els esclaus africans, hi havia moltes diferències. Veiem-ne algunes. Les escales. Gran part de la música clàssica europea estava basada en escales de 7 notes. Les escales africanes acostumaven a utilitzar 5 notes i evitaven els intervals petits, els semitons, que eren molt importants en les escales europees. Les escales de la música clàssica s'anomenen diatòniques. Les escales de 5 notes s'anomenen pentatòniques. Segona diferència, la polirítmia. Una de les diferències més importants entre la música europea i l'africana és el ritme. Aquest és més important en la música africana, on sovint es toquen simultàniament moltes idees rítmiques diferents amb un efecte emocionant. Aquest tipus de música l'anomenem polirítmica. A les reunions locals que es celebren a Àfrica, un percussionista estableix un ritme base. Després entren altres percussionistes amb diferents ritmes que es barregen els uns amb els altres per crear un complex efecte rítmic. Sovint també s'hi afegeixen altres instruments i veus. Tercera diferència, la forma d'interpretació. Una altra diferència entre la música europea i l'africana és la forma d'interpretar-la. A la música africana tots s'uneixen en la interpretació, tocant, cantant, donant cops de mans, ballant o simplement portant el ritme. La música clàssica europea acostuma a estar escrita per un compositor amb la finalitat que uns músics la interpretin davant un públic que només respon quan la música ha acabat. La música africana es memoritza, no s'escriu, i sovint canvia durant la interpretació. Durant l'esclavitud i al llarg d'un extens període de temps, aquests dos tipus de música, africana i europea, es van fusionar de nombroses i diverses maneres. Un dels primers resultats d'aquesta fusió va ser les cançons de treball. Les cançons de treball es van inventar per ajudar a superar l'avorriment de les feines dures i monòtones. Tenien una pulsació regular que s'adaptava al ritme de les feines. A les pedreres, o allà on es construïen carreteres, gran part del treball es realitzava utilitzant pics, martells i pales que seguien un ritme constant.
Els camps de treball s'adaptaven a la velocitat dels martells i eren liderats per un membre del grup, al qual s'unien tots els altres. Aquesta era una manera de cantar cançons típicament africana i està basada en un patró que es podria descriure com de crida i resposta. Escoltem una cançó de treball. En aquest cas es tracta d'uns llenyataires. Gonna settle down for the rest of my life. Yeah, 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 yeah. Get myself a job and I get myself a wife. Yeah, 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 yeah. 6 long years I've been in the pen. Yeah, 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 yeah. Don't wanna come to this place again. Yeah, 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 yeah. Captain and the boss is driving us home. Yeah, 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 yeah. Making us wish we'd have stayed at home. Yeah, yeah, yeah. Les idees de les músiques africana i europea també es van fusionar en la música religiosa. Els amos de les plantacions van intentar convertir els seus esclaus al cristianisme. Per a molts negres, aquesta religió els oferia una esperança, doncs es veien ells mateixos com els fills d'Israel que un dia abandonarien l'esclavitud i serien conduïts a la terra promesa. En els espirituals es fusionaven les síncopes i les polirítmies d'Àfrica amb les melodies dels himnes que els esclaus havien après dels colons blancs. Els espirituals estaven basats també en el patró africà de crida i resposta, amb un líder, en aquest cas el sacerdot, cantant primer i responent la resta, la congregació, en cor. Els espirituals solien parlar del dolor dels qui havien perdut la seva pàtria sense esperança de tornar-hi. Tant podien requerir interpretacions col·lectives com individuals. Escoltem primer un espiritual solista. Swing low, sweet chariot, coming for to carry me home. Swing low, sweet chariot, coming for to carry me home. Well, I looked over Jordan, and what did I see? Coming for to carry me home. A band of angels coming after me, coming for to carry me home. Swing low, sweet chariot, coming for to carry me home. Swing low, sweet chariot, coming for to carry me home. Well, I'm sometimes up and I'm sometimes down, coming for to carry me home. But still my soul feels heavenly bound, coming for to carry me home. Swing low, sweet chariot, coming for to carry me home. Swing low,
chariot coming for to carry me home. I looked over Jordan and what did I see? Coming for to carry me home. A band of angels coming after me, coming for to carry me home. Swing low, sweet chariot, coming for to carry me home. Swing low, sweet chariot, coming for to carry me home. I ara, una interpretació col·lectiva on podem apreciar perfectament el patró africà de crida i resposta. El cant dels espirituals sovint es convertia en un esdeveniment a gran escala amb tot el món ballant i portant el ritme amb les mans, com a l'Àfrica. Sheep, sheep, don't you know the road? Yes, Lord, I know the road. Sheep, sheep, don't you know the road? Yes, Lord, I know the road. Don't you know the road by the playing of the song? Yes, Lord, I know the road. Don't you know the road by the singing of the song? Yes, Lord, I know the road. Don't you know the road by the praying of the prayer? Yes, Lord, I know the road. Don't you know the road by the praying of the prayer? Yes, Lord, I know the road. Sheep, sheep, don't you know? Yes, Lord, I know the road. Sheep, sheep, don't you know the road? Yes, Lord, I know the road. Don't you know the road by the marching on home? Yes, Lord, I know the road. Don't you know the road by the marching on home? Yes, Lord, I know the road. Sheep, sheep, don't you know the road? Yes, Lord, I know the road. Sheep, sheep, don't you know the road? Yes, Lord, I know the road. Don't you know the road by the clapping of his hands? Yes, Lord, I know the road. Don't you know the road by the clapping of your hands? Yes, Lord, I know the road. Yes, my Lord, I know the road. Oh, yes, Lord, I know the road. Yes, my Lord, I know the road. Yes, Lord, I know the road. Now, young sheep, don't you know the road? Oh, yes, Lord, I know the road. Now, old sheep, don't you know the road? Yes, Lord, I know the road. Don't you know the road by the praying of the prayer? Yes, Lord, I know the road. Don't you know the road by the praying of the prayer? Yes, Lord, I know the road. Sheep, sheep, don't you know the road? Yes, Lord, I know the road. Sheep, sheep, don't you know the road? Yes, Lord, I know the road. Un terme posterior per designar els espirituals negres i altres cants religiosos és música gospel. A diferència de l'espiritual, que es desenvolupa en l'àmbit rural, el gospel es crea i desenvolupa en un escenari urbà. Els autors dels himnes gospel incorporen a les seves obres les tradicions musicals de les cerimònies de camp d'inicis del segle XIX, utilitzant formes antifonals i himnes amb tornades, a més d'utilitzar formes de cançons tradicionals i melodies populars. Let the weak say
what the Lord has done in me. Let the weak say I am strong. Let the poor say I am rich. Let the blind say I can see. What the Lord has done in me. Let the weak say I am strong. Let the poor say I am rich. Let the blind say I can see. What the Lord has done in me. Hosanna, Hosanna to the Lamb that was slain. Hosanna, Hosanna, Jesus died and rose again. Hosanna, Hosanna to the Lamb that was slain. Hosanna, Hosanna, Jesus died and rose again. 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 Sempre m'he preguntat com els colons blancs podien escoltar aquesta música nascuda del dolor i de l'esperança, vibrar amb tanta bellesa i tot seguit continuar tractant els seus creadors com bèsties de càrrega. Cada nota cantava humanitat, dignitat i vida. Cada fuetada les negava. I en el proper programa, el blues. Un altre estil musical nascut de la fusió que els esclaus feien de les seves pròpies tradicions africanes amb la música europea dels colons. Tingueu molt bona setmana.